Benvinguts al tercer programa del podcast del clúster de la indústria d'automoció de Catalunya. Cada 15 dies ens trobem en aquest espai per parlar sobre el sector i sobretot per parlar amb persones que en saben molt d'automoció. Avui comptarem amb el Josep Nadal, Cluster Manager del SIAC. Benvingut, Josep. Molt bon dia. Què tal, com estàs? Bé, aquí, al peu del canó, apoyant la indústria de l'automoció. Vinga, comencem. Per començar, una fotografia ràpida que intentarem fer-la cada mes, parlant amb tu, parlant amb el president del clúster, el Josep Maria Vall, una fotografia més o menys ràpida de com es troba ara mateix el sector de l'automoció. Jo us diria que ara mateix headlines són els projectes europeus, tots aquests diners que han d'arribar via els projectes tractors d'Europa, PERTES, IDIs. Ja tenim les primeres convocatòries de les AEIs, convocatòries que en alguns casos mantindran les bases d'anys anteriors, però s'incrementaran amb dotacions de pressupostàries, igual que passarà també amb CEDETIS, CIEN, segons ens ha informat el govern. Jo diria que aquest és un dels temes claus ara més, ajudes, subvencions que arribaran a les empreses, sobretot a les pimes, i després tenim altres temes d'actualitat que ara comentarem, si vols, de temes de semiconductors, dificultats que estem tenint, parades de plantes que tenim confirmades, d'alguns dels torns, per exemple, com pot ser Seat Martorell, Ford, Renault, PSA, que estan en aquesta situació lidiant no només aquí a Espanya, sinó a nivell d'Europa. I un dels temes que també tenim entre mans és el tema del transport dels contenidors d'Àsia cap a Europa. Precisament parlem d'aquests dos problemes que mencionaves. Si vols, ens centrem inicialment amb el de semiconductors i el que tu comentaves, això està obligant a fer aquestes parades de producció. Sí, òbviament, és a dir, els semiconductors, els microchips, cada cop són una peça més important dintre dels vehicles. Habitualment un vehicle pot portar-ne 15, 20, 30 tranquil·lament i vehicles de gamma mitja i alta fins a un centenar. Per tant, aquests semiconductors, que no és el problema del semiconductor en si, sinó l'aprovisionament de les matèries primes per aconseguir-ho, està obligant o està requerint que no només sigui un problema dels tiers 1 o tiers 2 que els aprovisionen, sinó que les cases matrius s'estiguin involucrant en molts d'aquests proveïdors per poder anar a tocar les portes dels proveïdors d'aquesta matèria prima per intentar resoldre la situació. És una situació que al final ve donada per aquesta parada que va haver-hi fruit del Covid, aquest any 2020, on les comandes d'aquests components es van veure rebaixades, els fabricants d'aquests components i d'aquesta matèria prima van buscar altres clients, mentre l'automoció no responia, van trobar proveïdors, clients en aquest cas d'electrònica de consum i vam veure que allà tenien comandes amb marges més generosos possiblement dels que pot oferir l'automoció. És un sector amb marges més aviat ajustats. Així que estem reorganitzant en aquest sentit. Hi ha alguns fabricants, alguns proveïdors aquí a Europa, però principalment tot això ve d'Àsia. I es preveu una solució a curt o mig termini? Bé, una solució. Al final el que s'ha de fer és poder restituir aquesta oferta. La demanda ja hi és en aquest moment i jo crec que el més valiós de tota aquesta experiència és que, en aquest cas, cases matrius, proveïdors, tiers 1, tiers 2, estaran treballant conjuntament per poder reassegurar o tornar a assegurar aquest subministre just in time, que és com es treballa dintre de l'automoció, per no haver de parar línies de producció. Com comentàvem al principi, a banda de la pandèmia s'ha afegit aquest problema de semiconductors i també el mencionaves tu a l'inici. Tenim aquest problema del transport entre Àsia i Europa que ha multiplicat el preu d'aquest transport. De fet, en alguns casos, no és el generalitzat, però en alguns casos el preu ha arribat a multiplicar-se fins a un 1.000%. Totalment. Ara mateix, quina és la situació i quins són els passos que està donant el SIAC per ajudar a buscar una solució o una alternativa? Bé, en aquest cas, la veritat és que és una miqueta diferent el tema dels semiconductors, així com en el cas dels semiconductors des del clúster que hem muntat és un grup de treball, però és un grup de treball principalment a mode d'observatori, d'informació, és a dir, setmanalment estem passant informació o reunint-nos virtualment amb aquest grup per mantenir informats els socis de la situació, de les parades, de les possibilitats en quant als semiconductors i en el cas d'aprovisionament de contenidors d'Àsia cap a Europa, a part de fer aquesta informació, aquesta funció d'observatori per passar i filtrar informació el més actualitzada possible i compartida entre els socis, el que estem fent és treballar amb entitats europees, com és Fermet, per veure alternatives viables, com és el transport de mercaderies a través del tren, la coneguda ruta de la seda. Però, òbviament, això no és una solució a curt plaç, és més aviat en el mig plaç, però bé, s'ha de treballar. Alguns dels nostres socis ja ho estan utilitzant, tot i que és més car
que el preu estàndard o tradicional que hi havia per un contenidor via vaixell, en aquest moment estem parlant de preus molt competitius amb temps d'entrega més reduïts, no? I que es poden programar de manera ara mateix, en alguns casos, molt millor que no pas el transport marítim. Canviem de temàtica, ens n'anem a parlar dels projectes tractors, que el CIAC ja fa setmanes o de fet alguns mesos que en va parlant com un dels pols, un dels elements on es vol centrar més, principalment per aportar o intentar atraure la màxima quantitat de diners d'aquests fons de reconstrucció del Next Generation. En quin punt es troben ara mateix aquests projectes tractors? Bé, com bé dius, nosaltres al mes de novembre vam fer un exercici junt amb Eurecat i parlant amb els nostres socis, agafant informació que ells volquen a la plataforma de projectes del clúster per poder estructurar un projecte tractor com a país, com a automoció aquí a Catalunya. Fruit d'aquest, això va servir perquè la Generalitat, posant en comú amb altres sectors, pogués treure tot aquest reguitzell de projectes, aquests 27 projectes de la carpeta catalana, aquests projectes tractors que va enumerar. I d'alguna manera, com a clúster, al final nosaltres el que fem és donar suport a les empreses. És a dir, aquests fons aniran arribant, són uns diners que arribaran d'Europa cap a Madrid, de Madrid cap a les comunitats autònomes i directe o indirectament a les empreses. Hi ha grans projectes tractors a nivell nacional, on hi ha grans fabricants que amb la seva cadena de valor estan presentant aquestes iniciatives i també és molt important la mirada cap a les pimes. És importantíssim. De fet, és un dels focus que té ara mateix la Unió Europea, que gran part d'aquests diners puguin arribar a les pimes. S'ha parlat, està escrit en algun lloc, tot i que no a cap butlletí oficial de l'Estat, però sí s'ha parlat en diverses ocasions de que aproximadament un 12% d'aquests fons havien d'anar destinats a l'automoció. L'automoció és un sector important aquí a Espanya, som el segon fabricant a nivell d'Europa i jo crec que a nivell tant nacional com autonòmic tenim molt clara aquesta directriu i ho reflexa aquesta xifra que s'ha posat sobre la taula de dir un 12% d'aquests fons han d'anar a l'automoció. I que vagin a l'automoció significa que han d'anar a tota la cadena de valor. A dia d'avui, fabricants com els que tenim aquí a casa o a la resta de l'estat espanyol i a tots els seus tiers 1, tiers 2, els proveïdors que tenen, van molt de la mà i, per tant, és importantíssim que els projectes que es desenvolupin siguin col·laboratius, siguin entre comunitats, dintre de les mateixes comunitats, fora de les comunitats, amb altres comunitats, al final està tot molt, molt relacionat. Com a clúster, què és el que estem fent principalment? Primer, dotar d'informació puntual, perquè també hi ha molta desinformació en quant a terminis, modalitats i de més que hi haurà sobre com arriben aquests fons. Com tu bé deies, al desembre vam fer una primera jornada, ara fa escasses 3 setmanes en vam fer una altra per anar materialitzant això. Com a clúster tenim identificats ara mateix 47 projectes que els socis han llançat a la plataforma i que podrien encaixar dintre d'aquestes ajudes que aniran arribant al llarg dels propers 3 anys, importantíssim, no tots seran el 2021, 22 i 23 també hi jugaran un paper clau, i el format en què arribaran, si serà via Ministeri, via la Generalitat, via ajuntaments, amb convocatòries que ja existien, amb majors dotacions o noves convocatòries, tot això s'està acabant de definir. Nosaltres, com a clúster, mantenim una comunicació molt fluida, no només amb la Generalitat, sinó també amb el Ministeri, per anar observant i aportant informació de quina manera han de venir aquests fons. Els primers que podem tenir sobre la taula, bé, el Ministeri ens ha confirmat fa uns dies que al llarg de la primera quinzena del mes de març sortirà una convocatòria de les AEIs. El CIE és una entitat AEI, és una convocatòria dotada de 8 milions d'euros amb una intensitat d'ajuda que pot arribar fins al 80% per projectes col·laboratius. El clúster ja s'ha presentat en edicions anteriors amb molt d'èxit i, per tant, és importantíssim per nosaltres poder entrar en aquesta convocatòria. A més, ha confirmat una segona convocatòria de cara a l'estiu, agost-setembre aproximadament, amb una dotació de 20 milions, amb unes bases molt similars, per tant, amb un terreny també que coneixem en aquest sentit, no només nosaltres com a clúster, sinó també els nostres socis, i per tant, on sentim que podem treure molt de profit. La resta de fons, a través de convocatòries concretes per aquests fons Next Generation, PERTES, IDIs i altres instruments que sortiran, està previst que tot es comenci a materialitzar a partir del mes de juny-juliol aproximadament. Per descomptat, entenem que no valen tot tipus de projectes, sinó que el mateix govern espanyol ha establert el que ells, si no m'equivoco, n'han anomenat palanques. És a dir, aquests projectes s'han d'adaptar, han de formar part o s'han d'encabir dintre aquestes palanques o categories per poder optar a aquests fons de reconstrucció, aquests diners de Next Generation.
Correcte. És a dir, Europa va marcar unes directrius, Espanya, el Ministeri també les ha adoptat i les ha reconvertit, però bé, et diré que d'aquestes 10 palanques que va marcar el Ministeri, en 7 d'elles l'automoció hi té cabuda de manera molt generosa. Per tant, en aquest sentit, és fàcil. No oblidem, Raimon, que al final aquestes línies que traurà el Ministeri ha llançat MDIs, aquestes mostres d'interès, ha parlat activament amb associacions i entitats com és el CIAC i altres que hi ha a nivell nacional per entendre quines són les prioritats i necessitats de les empreses, tant en forma com en contingut. Val? Per tant, jo en aquest sentit sento que tant Generalitat com Ministeri estan fent bé els seus deures per poder assegurar que el màxim d'aquests fons que rebran d'Europa es puguin col·locar. Val? Jo crec que aquest ha de ser el principal objectiu, que tant amb la fórmula com aquests diners s'hagin d'adjudicar a les empreses com en els continguts, és a dir, les temàtiques concretes on s'hagin de posar, han de respondre a les temàtiques europees, per descomptat, però sobretot han d'ajudar en la realitat, en el dia a dia, en les dificultats, en els reptes, en la visió i en l'estratègia que tenen les empreses. Jo, en aquest sentit, sento que aquest diàleg que es dona entre associacions i administracions és importantíssim perquè això es pugui donar. De quin projectes o de quin tipus de projectes estem parlant? És una molt bona pregunta. La veritat és que hi tenen cabuda moltes coses dintre d'aquests fons, però jo diria els principals focus és medi ambient, és un d'ells i indiscutiblement, temes d'eficiència energètica, temes de sostenibilitat, és un dels focus principals, digitalització, tot el que és indústria 4.0, millora les capacitats productives, al final la indústria d'automoció, parlàvem fa un momentet al principi, es basa molt en costos, es basa moltíssim en marges molt ajustats, treball just in time, no per a línies de producció. Per tant, tot el que sigui millores en els processos productius és un altre dels focus. Millores no només a nivell de procés, sinó també innovació dintre d'aquests processos productius. I després tenim també grans blocs que són d'apostes ja no només per la millora immediata o del curt plaç, sinó de projectes de país. En aquest sentit estaríem parlant de temes de plantes de bateries, temes de piles d'hidrogen i altres projectes més emblemàtics que jo sento que és necessari, jo crec que tots ja estan d'acord, invertir-hi i apostar-hi com a país. Precisament un projecte relacionat amb la pila de combustibles, un dels que el CIAC en les últimes setmanes ha anat mencionant, evidentment no se n'han explicat detalls, és així? És a dir, existeix una idea, una proposta una mica en aquesta línia que tu comentaves, projectes més amplis, més de país i per crear... És a dir, que no es desenvolupi un projecte en una empresa, sinó que diferents empreses hi estiguin involucrades i que per tant que es creï fins i tot una indústria al voltant de, en aquest cas, la pila de combustible? És evident. Jo diria que a dia d'avui qualsevol empresa que pretengui fer qualsevol d'aquestes apostes individualment s'estaria equivocant. Jo crec que a dia d'avui ningú s'ho planteja. I sí, et confirmo, dintre del clúster tenim un projecte de pila de combustible que va arrencar farà cosa d'un any, pràcticament, i a partir d'aquí se li ha anat donant forma. Òbviament ara s'ha intensificat amb la mirada cap a aquests fons que han d'arribar i participen poc més d'una vintena d'empreses dintre del clúster amb diferents rols dintre del projecte. I sí, és un projecte que estem avançant, la Generalitat ja està vinculada, està informada puntualment d'aquestes reunions i participa i s'està avançant. Hi ha una taula d'hidrogen també on el CIAC hi participa, està promoguda des de la Generalitat i jo sento que hi anem avançant paral·lelament, en aquest sentit, perquè jo crec que la pila d'hidrogen és definitivament, possiblement molts dels oients estaran d'acord amb mi, és una de les apostes que s'ha de fer en el mitjà-llarg plaç, indiscutiblement, s'ha de treballar. Ara mateix, a fabricar piles d'hidrogen aquí a Catalunya, jo crec que ara és important començar amb temes d'investigació, és a dir, assegurar-nos un centre d'investigació o un observatori, algun tipus d'exercici primer més de desenvolupament per després poder-ho materialitzar quan ha arribat el moment. I paral·lelament també estem treballant a nivell més institucional, han de treure i han de crear un ecosistema òptim per tenir aquí a casa una fàbrica de bateries. Ja hi ha xifres que diuen que Europa necessitarà aproximadament 8, 10, 12 fàbriques de bateries amb les previsions que hi ha de producció de vehicles elèctrics de bateria i per tant estem mirant que Catalunya pugui ser un dels pols d'atracció principals per una d'aquestes plantes. Doncs seguirem pendents de com evoluciona aquesta proposta de la pila de combustible, és a dir, tecnologia d'hidrogen, i també com evoluciona aquesta posada en marxa o no, l'entrada o no d'una fàbrica de bateries que, com molt bé comentes, probablement hauria de cobrir part de la demanda europea. Josep Nadal, Cluster Manager del CIAC, moltes gràcies per venir a un nou episodi del podcast.
Moltíssimes gràcies a vosaltres. En la propera us donem més informació, més actualitzacions de les noves entregues que tenim des del clúster. Gràcies. Gràcies i nosaltres ens retrobem d'aquí 2 setmanes amb un nou convidat al programa.